L'Ajuntament de l'Eliana, amb l'empresa Iberdrola, ha escomès les obres per a soterrar les línies de baixa i mitjana tensió en sòl urbà, amb l'objectiu d'ampliar i millorar aquestes xarxes de distribució d'energia i la qualitat del servei, garantint un subministrament elèctric regular als veïns i veïnes de l'Eliana. Aquestes accions, que van començar en 2019 i han sigut constantment demanades per la ciutadania, tenen previst acabar-se en 2023. L'empresa Iberdrola ha realitzat durant els últims anys les obres de millora necessàries en 3 grans eixos. D'una banda, s'ha dut a terme la remodelació sencera dels centres de transformació, tant la seva part interior, substituint-la per una tecnologia més nova, com a exterior, repintant el centre i canviant les portes. D'altra banda, i pel que respecta a les línies de mitjana i baixa tensió, s'han realitzat diverses accions. S'han soterrat les línies de mitjana tensió més importants, una obra que ha suposat el desmuntatge de 2.560 metres de cablejat i 30 torres que servien de suport. A més, s'han creat 1.630 metres de noves voreres als carrers Meliana, Sagunt, Torrent, Caixa d'Estalvis i Bermeo. Aquestes obres permeten millorar la mobilitat dels vianants, així com la qualitat del servei, ja que el tipus de cablejat que s'ha instal·lat genera menys avaries. També s'han soterrat les línies de baixa tensió dels carrers Molí, l'Horta, Avinguda del Recreo i les que tècnicament no ha sigut viable s'han millorat els cables i els suports substituint-los per material més actual. I l'any que ve tenim projectes nous, com serien la Pinaeta del Cel, millorar tota la part de baixa tensió i en mitja tensió acabar durant este mes la part del poliesportiu d'ací de l'Eliana. El pressupost total de les obres ascendeix a 1.165.000 euros amb finançament total per part d'Iberdrola. No hi ha cap dubte que les línies de mitja tensió, les aèries, tenen un impacte visual molt negatiu i que gràcies a Iberdrola les hem pogut retirar. Per tant, agrair molt a la companyia Iberdrola tot el treball realitzat i continuar, perquè hem de continuar. Moltes gràcies.